ara. Ah, no. Hola, hola, les tres. Te l'ha conegut, sembla. Hola, guapa. Ei, sóc en Collet. No, no m'ha de dir res, no? Bé. Sí. Hola, l'espanyol. Sí, sóc sí, jo. Va, digue'm, digue'm, digue'm. Eh, Saps si vaig bé per anar al Camp Nou? Eh, és que sóc del Pallars i avui que sóc a Barcelona el volia aprofitar per, per anar a veure el museu. Ja, ja que original, escolta. Sí. És lluny d'aquí, eh? I no sí. t'agradaria venir a veure el museu de l'Espanyol? Tots <laughs> copes, tots copes.